Estem a la Fundació Tàpies, que és la seu central de la Marató de Donants de Sang d'aquí de Catalunya. Soc la Carla Jo, soc ambaixadora 2.0 i doncs els ambaixadors som un equip de col·laboradors amb el Banc de Sang que ens dediquem a moure per les xarxes socials i promoure la Marató de Donants a Catalunya. Alhora, al ser una Marató 2.0, la teva feina pot ser piular o compartir per les xarxes socials tota la informació que vulguis sobre la Marató i la donació de sang. Estem aquí al Banc de Sang de Mútua de Terrassa, som un banc fix, és un dia molt especial. Des de les 9 del matí que ha vingut el primer donant, molt motivat, passant tuits, passant per Facebook, perquè motivant més altres persones. Tenim la pissarra, que també ells han posat el donant que s'ha sentit millor, el donant que s'ha sentit molt mediàtic, l'altre donant que s'ha sentit maratonià. 1, 2, 3, Marató Catalunya 2.0! Hi ha donants que són ja molt fidels, que han vist que hi havia la Marató 2.0 i han volgut participar i s'han incorporat. D'altres feia temps que no venien i han dit que volien tornar a reenganxar-se en aquestes coses i realment els donants tots han portat molt bé, estan tots molt contents. Grupo sanguíneo, algo positivo. Es que no me acuerdo. És la meva primera vegada que dono sang i bueno, ha estat molt ràpid, 4 minuts, no m'he marejat. He donat sang des dels 18, 3-4 cops a l'any. Jo tindré tant flow, Com que encara em volen, doncs segueixo venint. Sí, la primera. Passant pel carrer i m'han dit ¿vols donar sang? No sé què, jo, vale. Me gustaría ayudar a gente necesitada, no pienso 2 veces, así. La llàstima és que només pugui donar 3 cops a l'any. Donaria més, però no em deixen. Jo sóc la típica que vaig a donar abans que em toqui una altra vegada. Puntual, bueno, sí, perquè és el primer cop que dono i és un fet puntual. No ho he sigut gens, no. Puntual? No. Bueno, igual m'animo i ho faig més vegades. Ah, no. No, jo no. Jo era de les de més vegades. Gran reserva? Home, per l'edat, ja quasi jo soc gran reserva. Vamos, un puesto de denominación de origen. Clar que sí, la meva sang és la millor, per mi. Jo tot el que menjo i bec són bons productes de proximitat i tal, vull dir que segur que la sang també és de qualitat.